Enguany, la diada tindrà molts colors. Per això, a banda de la teva samarreta blanca, aquest any has d'anar a la via amb un punter del color de l'eix assignat al tram on t'hagis inscrit. Aquest punter de color serà clau perquè puguis participar a la via lliure. Pots portar una simple cartolina DIN A3 o retallar la cartolina amb la forma del punter perquè encara llueixi més. Un cop tothom sigui a la Meridiana formant la via, deixarem un passadís central buit de gent per on anirà circulant el punter gegant de nord a sud fins al Parlament de Catalunya. Quan passi per davant teu, has d'aixecar el teu punter o cartolina de color i quan ja hagi passat, l'has de tornar a baixar. Quan aixequis el punter, fes-ho de manera que quedi horitzontal i apuntant cap al Parlament. D'aquesta manera, el punter anirà baixant recollint els diferents eixos envoltat d'una onada de color. I a mesura que avanci, el carril central s'anirà tancant i la via lliure quedarà completa. Sobretot, molt important, si us plau, assegura't que portes la cartolina amb el color assignat al teu tram. I ja estarà? No. És molt important que no et moguis del teu lloc fins sentir l'avís, perquè quan el punter gegant arribi al Parlament de Catalunya i tinguem la via lliure completa, serà el moment quan tots alçarem els nostres punters de colors i la via lliure sencera es pintarà de tots els colors dels eixos de la República Catalana. Hi haurà megafonia per seguir les indicacions, però si no ets a prop i no ho sents bé, no et preocupis. Et pots guiar pel que vegis que fa la gent que sí que sigui a prop de la megafonia. O millor encara, pots portar una ràdio portàtil i sintonitzar una emissora que retransmeti l'acte en directe. Recorda, samarreta blanca i punter del color que toqui. La diada del 2015 esdevindrà un punt d'inflexió a la nostra història i tu ets un dels seus protagonistes. On tot comença